Gràcies, presidenta. Amb motiu de la meva renúncia per qüestions personals, volia prendre la paraula per agrair a tots els esforços que han fet per lluitar contra aquesta situació especial en la que ens hem vist immersos, que ha estat la de la pandèmia de la Covid-19, per tots els esforços que han fet des de tots els àmbits, totes les àrees de responsabilitat del govern i també aquells que ho han facilitat des de l'oposició. La veritat és que ens ha sorprès, perquè ningú esperàvem aquesta circumstància i jo crec que hem complit amb la nostra responsabilitat de donar servei als municipis en aquesta especial situació de dificultat. Per tant, vull agrair a tots els meus companys de govern, de grup, a tots els tècnics i també d'una manera especial a 3 diputats que no són del meu grup, però amb el que jo crec que hem tingut una magnífica relació i que han facilitat molt les coses. El Pere Pons, el Josep Arimany i el Josep Tarín, que han estat al meu costat també treballant per tal que es pogués donar la millor resposta possible en aquesta situació de dificultat. I sobretot a tots els tècnics que han permès que tiréssim endavant la nostra acció de govern. Em vaig amb una certa tristesa, però també em vaig amb un esperit optimista, i si em permetreu faré un símil, donat que soc metge, em vaig amb la seguretat que tenim el cor de la Diputació que batega amb força per donar la sang que necessiten els municipis de la província de Barcelona. I això ho fa amb força i, per tant, em vaig amb aquest optimisme. Moltes gràcies a tots i, sort, endavant i felicitats.